No volen res. Gràcies. Vol alguna cosa? Viu ací Catalina, no? La iaia o la neta? La neta. És ma germana. Ah, clar, tu eres Sara, no? Sí. Sí, bé, jo sóc Pere, encantat. És que he trobat el telèfon al cotxe i he pensat que el necessitaria. Ah, estava al teu cotxe. Sí. Cata! Cata, vine, que t'està buscant la teua amiga. Sucre. No, el sucre. El sucre és verí. Els aliments cal prendre'ls a soles per captar-ne tota la seva essència. Esta casa és orientació nord, no? Ai, no ho sé. Jo crec que sí. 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 Transmet tota la força del nord. No ho noteu? Sí. Sí, així es pot sentir el roure i l'argilaga i la terra de la qual s'alimenten. El jardí botànic és això. Ai, tal volta sí que note com alguna coseta. Com un airet, no? Ho veus? Sí. Jo només note que està tronat. Sara, i si parlem d'això de Cuba? Ai, per favor, no. Si ja l'havíem decidit, Josep. Este és Josep. És el meu cunyat. Estarà tot el dia renyint, però tu ni cas. Ja està. Bon dia. Este és Pere, un amic de Catalunya. Sí, encantat. Encantat, sóc Pere. Igualment. Aneu a Cuba? Sí. No està clar encara. Sí, quina llàstima que no haguereu anat fa uns anyets quan encara estava Fidel. És que ara cada dia és menys Cuba. Veus? Amb menys essència, excepte l'Havana Vella, que encara té aquest sabor colonial. És com viatjar al segle XVII. Ai, feu vida al carrer, eh? No esteu només de risc. Això és de veres. Si podeu, vineu al carrer com fan els cubans. Ahí és on està tota l'essència. Nosaltres sempre procurem dinar al jardí. L'idiota este de les essències no serà res, no? T'han de parlar de Cuba. Quina vergonya, si té la meva edat. La teua edat fa 40 anys, ella, per favor, eh? Tu a mi no me corregixes. No, glutamato no. Sí, ens vam conèixer en un curs sobre com parlar en públic. Que no sabíeu? Parlant més alt. Ja, ell era el professor. Ai, sí que eres mestre. Coach. Soc coach. Ai, i això què vol dir? Vendre fum. Ho vaig veure un reportatge a la tele. No, ja, ell no ven res. Un coach és algú que t'ajuda a treure el millor de tu mateix. El que dic jo, vendre fum i aconsellar inútils. No, inútils no. Doña Lina, inútils no. Només és ajudar la gent a treure tot el seu potencial. Jo els connecte amb el seu ser primigeni. Amb la natura. Sí, és que Pere treballa molt amb la natura, la connexió amb la terra. Que amorosa està. Ens l'han canviada. Ai, sembla un sobre de sucre d'aixòs d'esbars amb tanta filosofia. Sort que no som diabètics. I, clar, vosaltres sou Pau, no? Pau? Sí, Pau i Llàser. Ja m'ha dit Cata que vosaltres sou com el yin i el yang, que sempre aneu junts. Encantat, jo sóc Pere, amic de Cata. Amic de l'escola. No ho sabia, clar, com Cata mai conta res. Que mal que ho amague. I tu... Tu eres el DJ, no? Sí. Està molt bé això de dedicar-se a les arts. Encara que els DJs no feu res realment original, no? I així i tot té molt de mèrit mesclar coses dels altres i que queden bé. Com que no fem res... No, ja ser, no li facis cas. És que per algunes coses encara és un poquet antic. Clar. El més modern que deu conèixer és Nino Bravo, no? I quedaria un espai diàfan amb cuina americana molt més ample que este saló. El que passa és que Josep no vol perquè diu que és un mur de càrrega. Ell només fa que posar pegues. L'última, que té por a volar. Mentida. Ja. I per què no tracteu de ser més generosos l'un amb l'altre? Més empàtics, no? Ja. Si no és tan difícil. Sigueu sincers. I ja està. Ah, vostè és el pare de... Com has dit que li diuen al xicot? És Pere. Això. Vostè és el pare de Pere, jo sóc Tino, el pare de la xiqueta. Que no. Que és Pere. Pere. Encantat. El Pere de Cata? Pere, i tu pots seguir el ritme de Cata?
Com dius? Sí, vull dir, seguir el ritme d'una xiqueta com Cata, ja saps, eixir de nit, beure com un descosit... A la nostra edat, el sant demà, ja no són persones. Sí, però és que potser Cata és molt més madura que tot això. Sí, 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 sí. A més, el que importa no són els anys, sinó el punt vital en què ens trobem. I Cata i jo ens trobem en el mateix punt. Suposa que ara és quan fas de pare i em preguntes si tinc bones intencions. Com que si fas de pare? Escolta, jo sóc el seu pare. I això és per sempre, no com això vostre, que... A saber, quan dura. El que haja de durar, Tino. Clar, el que haja de durar, que tot comença i tot acaba. En principi, les relacions no sempre funcionen. Ja. Però Cata i jo ja hem parlat de tot això i assumim que pot passar. O sigui, que damunt sabeu que acabarà malament la cosa, eh? No. Sabem que és una possibilitat. Ja. Per això ens centrem en el nostre PEVA. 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 Punt vital actual. Ah. Tino, cal centrar-se en l'ara. Jo puc ajudar-te a centrar-te en el teu ara i donar-te 4 directrius per a millorar la relació amb Elvira. Sí. Dins del vostre PEVA. Està clar que no és el mateix. Sí. Tu vols saber quin és el meu PEVA ara mateix? Podeu? O us ajudeu? No. Podem? No, podem. No, podem. Ui. Bé, espera. Acompanya. Veus? Vinga, va, compta'm en una. No, és que encara cal que li pegui alguna volta. Va, que segur que són millor del que et penses. Apadrina una vedella. Com? És una idea que he tingut. Tries una vedella per la web i cada dia dones ordres de com vols que l'alimentes i tot això. Tens un seguiment de com va creixent. I quan es fa gran, t'envien la carn congelada. Ah? Que bé. A veure, Pere, potser és massa pronta per voler presidir la taula. Que eres el nou. I així, fins que algú digui el contrari, el cap de família, sóc jo. Jo podria opinar el contrari. Tino, no vull presidir res. Només volia preparar-li la cadira a doña Lina. Doña Lina. Sí, és una qüestió de problema i solució. Cal detectar què et demana l'ànima i complaure-la. Que estàs estressat, vas al bosc. Que et sents desconnectat del teu jo primigeni, abraces un gos. Els animals són la millor cura per a l'ànima. L'ànima. Escolta, Pere, tot això dels animalets que curen està molt bé, no? Però tu menges carn. Això és contradictori, no? No. Llàger té raó, eh? Sí, jo normalment evite la carn, però a voltes, quan no me'n queda una altra, el que faig és agrair-li a l'animal el sacrifici. Un poc com les tribus Mentawai d'Indonèsia. D'Indonèsia, sí. Que pensen que l'esperit de l'animal els protegís si li ho agraïssin convenientment. Mala perdigonate este. Ha dit alguna cosa, doña Lina? Sí, fill. Que vull aplaudir-te, però amb l'artrosi no puc. Deixa'm intentar una cosa. Què li demana matrimoni? Això? És una tècnica similar al Reiki. Un art japonès. Decoració alternativa. És quan hi pega una punya. Pare, que increïble.
On? Fem punts davant la sogra? Tino, perdona. Perdona pel que t'he dit abans. Tal volta he donat per fet que necessitaves ajuda quan no era així. Home, gràcia no me n'ha fet. I ho entenc, eh? Ho entenc, Tino, ho entenc. És que no ha de ser fàcil perdre l'espai en el que ha sigut a casa. Passar de ser el cap de família, haver d'entrar quasi d'amagat, com si no pintares res, així. M'estàs dient que s'obre en esta casa? No, que va, home, que va. Vull dir que ja no tens el pes que tenies abans i això no és fàcil d'acceptar, però, Tino, l'important no és com et vegin els altres. No, ni la teua ex, ni els teus fills, que evidentment van desenganxant-se de son pare. El que importa és el que pense això. El que penses tu, de tu mateix. El cafè? Què li passa? Fa major. I on has après tantes coses? Home, tinc els meus estudis i després la vida. La vida que també t'ensenya moltes coses. Quan parlo i l'experiència és un grau. I quan parlo jo, em fan callar. Llàcer, m'ha dit Cata que punxes al Tàmesi, no? Aquest lloc no el conec. Clar, és per a gent més jove. Llàcer! Que te veres? Jo sóc amic de Mario. Molt amic de Mario. Sí, home, l'amo del Confusió. No el coneixes? No fotes, ahir són van els futbolistes. I els cantants, i els actors. No t'agradaria fer un bolo allí? Clar, sí. No cauràs tu també. Tino, ahir paguem molts moniatos per una nit. Això prostituïste per quatre xavos. Hala, un altre captat per a la secta. Tino, dius res? Ja m'agradaria dir, ja, però... Ah, sí? Només parles tu. Que l'encarregues, eh? Per l'amor de Déu. Tino, afluixa, eh? Ella t'ha dit que la primera de cada... Tino, perdona, he dit alguna cosa que t'hagi ofès. A mi i a tots, però com que estan abduïts, no ho veuen. Pare, què dius? Pareixes un gatet ensinistrat, Cata. Que no te reconec, que des de xicoteta, quan li feies plorar al xiquetixa que es furgava el nas, que no t'has deixat dominar per cap nòvio, cap ni un. I ara, mira! Respere, plora un poquet, que mon pare estiga content. Pare, que ha curat la iaia. Sí, mira. Dus això. No li ho tingués en compte. Això és que no sap sentir-se ple. Què t'has sentit, moniato? Pere, bonico, la batxoqueta, després. Ah, molt bé. Pere, puc parlar amb tu un moment? Sí, clar que sí, que passa alguna cosa. No, res. Volia comentar-te una idea que m'ha vingut al cap. Sí. Mentre escoltava la música ambiental esta. Tu creus que jo podria fer una sessioteràpia? Com? Això. Punxar música ambiental, però amb més gent. Fer una teràpia a gran escala. Ja sé, això no és fer teràpia. Val? Vull dir... que això només és punxar música. I cada persona té unes necessitats, sí, i el seu mantra... O sigui, mantra, que no és una bona idea, no? No. Perfecte. Gràcies, Pere. Moltes gràcies. Tu estàs amb mi o què? No has vist que ha deixat el mòbil a soles? Què vols? Llegir-li els missatges? No, estaria malament, però segur que has borrat tots els missatges compromesos. El que segur que no has borrat és la foto de la dona i dels xiquets. No té fotos de la dona i dels fills al mòbil. Ben pensat, fem una cosa. Jo m'infiltre de bon rotllo i tu li furtes el mòbil, eh? Si el tenís al davant i sense vigilància. Mira, sense vigilància, diu. Mira, xaval, jo avui estic a prova que el Vira no en lleva l'ull de damunt. Estem jo... Mira. Me cago en Cristina. Això ho fa davant teu. I tu així. Mira, Tino, segur que tens un lloc a la taula, eh? Però jo, per voler això, jo me'n vaig a la caravana. Que sí, que sí! Anem a totes. Vinga. Au. Escolta.
I tu per què tens tant d'interès en saber amb qui estiga Cata? Mira a veure si funciona. Com? Ah, no, res, que l'inútil de Yasser que l'ompli de farina, que res, que li ha caigut el pot i un desastre. Ja. Com que el xic és un poc trompelló. No, és que Tino no mira per on va i per això t'ho petat en mi però... i m'ha caigut. Home, que estava nou. Tu no patisques, que si no funciona, el xic te'l pagarà. O el paguem a mitges, que per això som igual de culpables. Ah, no, no. No passa res. Encara funciona. Ah, funciona, funciona. Sí. Mira, te'l torno a posar a carregar. No, sí, te'l torno i deixa-me'l. No, però deixa-me. No, però no me l'ompliu de ketchup ni de res, eh? De ketchup, diu. M'acompanyes, Josep? Sí. Mira, mira, això ha sigut el meu xic, que ha mancit la fera. No. Això ha sigut el Reiki, que li ha llevat un gran dolor, i això, el seu caràcter... ho ha de matar. Sí, però qui li ha fet el Reiki? Tu. Sí. Bé, he de dir que no és la primera vegada que note que un pacient té un canvi així després d'haver passat per les meves mans. Sí, és que deuries obrir-te ja la consulta. Mm. Ah, una consulta. Sí, bé, ho he estat pensant, eh? Agafar un piset i condicionar-lo per fer Reiki... Ja, ho veurem, ja ho veurem. I a vosaltres què vos passa avui? Res. Mira, vaig a fer-me este. Algú m'ajuda? Pere? Bé, sí. Sí, sí, clar que sí. Estan fent servir. Sí! Pere, conec un pis orientat al nord? Sí. Que té una essència, Pere, que més essència no pot tindre. I a més té com una màgia, saps? Com si hi haguera algú més, però que no hi ha ningú, saps? Ah. Que bé, no? Que és perfecte per la teva consulta. No, però és que això és una idea que li vaig dir a Catalina. En tinc tres o quatre d'eixes cada dia. Ja, però que té un feng shui, Pere. Un feng shui que és el millor de la zona. Que oblida-te'n. No. Amor. Sí. Vaig veient a treure el viatge astral, local que em canvie. Pere, ja parlem després. Sí, home. Sí, clar, d'acord. Escolta, però... I el té? No. I tu? Tu ves com vulgues. Escolta, jo no em canviaré, eh? Què et sembla si... n'anem una miqueta abans, tu i jo, per estar una miqueta soles. I tu per què no telefones i avises que arribarem un poquet tard? Molt bé. Ui, i el meu telèfon mòbil, però si estava en este endoll. Yasser, què fas amb el telèfon de Pere? Ja ho veuràs, ja. Vine al sofà, que t'estem esperant. I porta Pere, que volem ensenyar-vos una coseta. Vale. Però què li heu fet al mòbil? No porta protector de pantalla, això li ha passat. Ara me'l pagues. Després feu comptes. Primer hauríeu de veure una cosa. Yasser posa play. Però què passa, sí? Què passa, Yasser? Mira què passa. Que l'únic que tenia raó des del principi, jo. Dona i xiquets. Què? De quan són les fotos, Yasser? Dissabte passat. Però si estava nou. Què? Com se t'ha quedat el punt vital? Podeu parar de fer el ridícul? Com que el ridícul, filla? No te n'adones que té una família i que no som nosaltres? I tu no t'adones que jo ja ho sabia? Com que ho sabies? Com que... ho sabies i estàs tan tranquil·la? Li ho vaig dir només conèixer-la. I tu no l'envies a fer la mà? Però anem a veure, a mi què m'importa? Si és ell el que té el compromís, si no té problema, jo menys. Mira, no! Yasser, són 600 euros. Ja, home, 600 moniatos per la pantalla d'un mòbil. Jo conec un tio que te ho arregla per cent. Tino, trau la pasta que te l'has carregat tu. Jo. Tino.
Cata, escolta'm, no és el que sembla, jo t'ho puc explicar.